les queixes. Vinga, ara que estem enfadats ja, queixem-nos nosaltres. Qui vol començar queixant avui? Jo mateix. L'Àlex. Tu mateix. Està en ratxa. Treu-me la música. Té una cara de queixar-se que... Miro la càmera, però la queixa dedicada al meu company Carles Maiol. Ui. El teniu a l'Instagram? Què collons són aquestes stories que fas de test? Què collons és? Explica-ho, explica a l'audiència què collons fa un mes que penja. Oh, mira, que li paguen o algo, arroba tea no sé qué, arroba tea no sé cuántos. ¿Me traéis ya los test o aún no han llegado? ¿Qué está pasando con el contrabando de test? És contrabando. Oh, per favor. Ja està, no fa falta que responguis. Prou. Hòstia, m'hi sumo molt, O sigui... Pues si us arregla la vida, tio. Seguiu @Litus Maiol. Però, vaja, mare meva. No, que seguiu @Litus Maiol a Instagram. Si no... Em pots bloquejar les stories de tea? No sé, llegiu les etiquetes. Són uns tests que em prenc cada matí 2 o tests. Que porten frases d'aquestes que podria haver escrit el Paulo Coelho, però que per no pagar llicència no ho posen. Llavors és rotllo, la felicitat és l'únic descans de la ment. I per què cada dia això ho fas? Perquè... Però et donen alguna cosa. Em regalen els tests, tio. Sí, te regalen. Soc influencer. Ets influencer? Clar, tio. Te'l regalen o no? Soc influencer. No te'l regalen. I després d'això, per Jo vaig dir que evitéssim paraules curtes, perquè hi ha molts jocs de paraules. Bueno, doncs això, no. No, però m'he proposat d'aquí a final d'any aconseguir com a mínim un paquet de test. Hòstia. Perquè te'l regalo jo i deixa de fer-ho. Deixa de fer spam d'aquesta merda. Per són unicornios, és... No, unicornios és la tassa, és la meva tassa. Bueno, no ho sé. La meva tassa del tec és d'aquelles tasses que per cert em va regalar l'Anna, moltes gràcies, que és un núvol, que quan entra l'aigua calenta dins de la tassa surt el núvol i surt un unicorn. Vale. Hi han de bola de drac, per si vol ser més masculí o alguna que són millor. No, segurament no coneixeria els personatges. Ja et crec, ja. L'altre dia Adidas va treure les bambes de bola de drac i coneixia 2 personatges dels 8 models, saps què vull dir? No coneixes bola de drac? Vaig descobrir que hi havia 2 dracs, no un. Què dius, tio? O sigui, tu ets la merda de tot això, que sigui qualsevol cosa manga. No, jo bola de drac, 0. Què dius? I ara sí? Sí. Vale, doncs res, estàs fora, va. Vinga, Litus, queixa't. Del Busta o del No ho sé, ara m'he quedat en blanc, estic atrapat. Que passa. Vale, passo. Em queixo jo. És una que m'ha passat ara aquí durant el programa. No, simplement, sabeu que jo tinc un boli i a vegades aquí durant el programa, com em suda la polla tot el que dieu, us vaig fent dibuixets. I m'ha passat que diguéssim, tot el boli doncs ha deixat de connectar la tinta, hi havia un espai en blanc i m'ha deixat de funcionar. Ah, perfecte. Ha de baixar la tinta. Però encara hi ha tinta. I has de fer, o sigui, sí, encara hi ha tinta. Aleshores es queda un vacío legal on no arriba la tinta on surt el boli i no escrius. Quina rabieta, no? Sí. Això és perquè funcionem encara amb bolis analògics. Quan s'inventin els digitals i vagin, aniran molt bé. O aniran o no. No, exacte. O sigui, aniran o no i els hauràs de carregar per USB. Però... Exacte. Hòstia, això tens molta raó, És veritat. Segur que hi ha bolis digitals amb tinta, ja. Ah, sí? Que barregen l'analògic i el digital. No sé. Locura. Per escriure un paper digitals. No, ho estic dient, no ho sé, m'ho invento. De fet, Elon Musk deu estar pensant en un, no? Com deia el Jordi l'altre dia, paper digital, que està molt... Paper digital sense pantalla. Sí. Hòstia, quines merdes, Doncs això, ja està. Sí. Ens ha passat a tots. Jordi, què A mi és que més... Jo fa... Mira, de fet, fa molt poc he fet servir un boli, però de per si no els bolis no conozco gaire. Clar, no els toques gaire. Va, em queixo d'algú? Si vols, Sí, és que tinc un poc... Em va molt bé tot. Mira. No tinc gaires queixes, tu. Jo. Ah, doncs el Litus. És que abans m'he sentit tot atecat. Que el Jordi li vegi tot bé? I no he pogut. Igual em queixarà el Litus. Què passa amb la penya que s'emporta el meu tàper? Com que et passa? Doncs això, què passa amb la penya que s'emporta el meu tàper? Potser tenen l'Instagram o alguna cosa, és una venjança de la qual ens hi sumem. M'he quedat sense un tàper rodó, tapa verda, vale? Però a on? A la feina? A la feina. A la feina? Bueno, no aquesta, a l'altra. I sense el meu lecué verd. Què passa? No fa gràcia, això. Ja no pots bullir verdura, T'han robat un tàper. No, estic ratlladíssim amb la vida. És cutre robar. A més, he fet allò d'anar un per un a tots i dir-li, m'ha desaparegut el tàper, tu l'has vist? No. Això encara és més cutre, també t'he de dir.
pega'ls directament, home. No, home, no. La gent sempre li dona la culpa a la senyora a fer feines, pobra. Com si ella tingués una fàbrica de tàper. Ui, això la dona a fer feines. Saps? I no hi ha dona a fer feines on tu treballes, perquè jo he anat i està fet una merda tot. No, sí, pobra. Pobra, No, diguis si netegen això. ells perquè tenen temps lliure. Exacte. És la seva feina real. Home de fer feines, també podries. I ara, Ah, i ara que sí. ho has dit, jo m'ha vingut a mi una queixa. Què passa amb els Perquè- tàpers? Què passa amb els tàpers? Què passa amb les bicis? Ah, I amb els sillins de les bicis? A mi, jo ara, fa un any i una mica que visc a Barcelona i és molt divertit perquè pots anar amb bici a molts llocs que queden a prop. Això és divertit. A mi m'agrada anar amb Ah, bici vale. A mi també. per la jo ciutat. respeto. Què passa? Que jo, el meu ascensor és d'un metre quadrat real, un metre quadrat real, i la bici m'hi cap si trenco l'ascensor. Doncs com que l'ascensor es trenca molt sovint i ja està trencat, a mi no em faria res, però és una aliada. Doncs aparco la bici fora amb 2 cadenats i que no me la robin. I no me la roben i ja me l'han robat. Em van robar primer els manguitos del manillar. Te l'estan robant Sí. per peces. Després em van robar un sillín, em vaig comprar un de nou, els manguitos ja anava amb el ferro directament a les mans perquè, mira, dic, ja m'és igual. Em compro un sillín nou I t'han robat tota la bici. ara ja m'han robat tota la bici. Per sort, però, el meu pare en tenia una que no feia servir i m'ha deixat la seva bici, Perquè te la robin. però ja m'han robat un sillín un altre cop. No, no, I, és- bueno, i el meu sillín no és d'aquests que es treuen amb una palanqueta i ja està, no, has de portar una clau Allen i has de No, desmuntar. no, és que van molt preparats. Sí, Llavors, bueno, pues, em queixo que em robin a mi la bici. Estic amb tu. Jo 3, m'han robat ja a mi. Pues, De fet, l'última bici que em vaig comprar, Sis. em vaig a comprar la més merda que trobi, i em vaig comprar un candau que em va costar, no sé, 50 euros el candau i la bici em va costar 15. Saps? I em va fer més ràbia que em patessin el candau que em robessin la bici. és que... Bueno, i així anem. Així anem. Així, és que clar, a mi el primer cop que em van robar el sillín vaig haver de tornar a casa sense sillín, sense seure, Hòstia, i en els moments que volia seure doncs em clavava una mica... A mi- saps? Bueno, en treballar cosa. si a mi em va passar això i no em vaig, en un moment em vaig Baixes oblidar el que cul m'havien robat el sillín i et rebentes. vaig aixecar les mans i em vaig fotre, però la vida. Molt bé, No, vaig tio. a l'esquena. A mi em va passar de seure'm. No. Però no de rebentar-me. Em vaig, o sigui, mega bici- confiat. Sí, hòstia, que cansat d'anar a peu. Vinga. La bici et va violar. Sí, sí. En fi. Ai. Sí. Jo Tu. em queixo. De què era? Ho tenia aquí apuntat i no me'n recordo ara, ja veus. Ui, d'apuntar-te, de la memòria. Sí, exacte, mira. Ah, sí. I ho he vist alguna vegada. I de fet, una vegada ho he fet jo. Hi ha alguna cosa més loser que escriure un tuit a algú dient segueix-me, que et vull enviar un DM, un missatge directe. A mi m'ha passat i et sents molt trist. Aquell moment de et vull enviar un missatge privat, però... O, a més... I et dones compte, potser és molt important. O sigui, pensaves, o sigui, que estaves molt segur que et seguia. No, però és que a més, Clar, potser. a més a mi m'ha passat, com a bon loser de les xarxes, que m'enviïn un missatge privat i anar-lo a respondre i no poder, perquè no et segueix a tu. Oh. Llavors, clar, jo segueixo el Martí em pot enviar missatge a mi, però jo no amb ell. I també el típic missatge, escolta, digue'm alguna de no sé què quan puguis. Pim. Digue'm-ho per un altre canal, que no sigui Twitter. Ostres, Sí, molt a favor d'aquesta queixa. Doncs queixa a Twitter, no? Que faci alguna cosa. Queixa de Twitter. Que faci sol·licitud de mensaje. La senyora Twitter, el senyor Twitter, que faci exacte, que digui... Els coloms que espavilin. Exacte. Fins aquí les queixes. Va.